acabo de cumplir ahora. No te van a enfadar, ¿sí? No surgen de una que nos puso menos bonita. Es siempre igual. Però no ho entenc. Per què heu tornat a discutir aquest cop? Per tot. Ja no hi ha aquella xispa que teníem quan ens vam conèixer. De fet, ja ni recordo per què ens vam enamorar ni què li vaig veure. Pues noi, no ho entenc. Els ulls et brillaven. Sempre estaves content. A tota hora parlaves d'ella. I ara? Encara sort que no li vas demanar per casar-vos. Pues sí, joder. Quin lío. Ella deia que quan una persona li demanava matrimoni a una altra, no tenia que ser ni per tradició ni per costum de casar-se. Tenia que ser perquè volia compartir les coses amb ella. Per fer un projecte junts. Per compartir i gaudir de cada moment. Tenia que ser perquè l'estimava. Va. Però ara ja veus. Ara tot és una merda. Discutim. Vinga, no hem de pensar en això ara. Demà serà un altre dia. Tornareu a ser amics. Cambrer. Un xupito per cadascú. Som-hi. A la de tres. Un, dos... Un altre, sisplau. Deixa l'ampolla. Ja la pagarem tota. Nosaltres anirem fent, no es preocupi. Marcos, anem a la taula. Millor. Som-hi. Maca, simpàtica, però jo què sé, diuen que no hi ha dos sense tres. No sé quantes ens portem, però vinga, la tercera. Baixa una mica, eh? Va. Salut. Ep, ja n'hi ha prou. Farem un pet com un piano. Tens raó, Marco. Ho fem amb el pet i posem-hi aigua, que farem bombolles. Aquest és l'últim xupito. Vale? Després marxem. Això. Tens raó. Marxem, que no sé si a casa arribarem. Uau. Sóc tot un poeta, eh? Mare meva... Escolta. La Ramona... Mira, Marcos. Fem una abraçada, Marcos. Fes-me un pato. Si ella no m'estima, tu ets el meu amic i sí que m'estima. Fos pesat quan veus més del compte. Ai, no tinc per aguantar-me això com perquè em facis abraçades. Va, aixeca't i marxem. No. La penúltima i marxem. No, l'última i prou. Senyor, sí, senyor. L'última i prou. D'acord. La penúltima. Després l'última i marxem. Té. L'última... I prou. Cambrera. Què li dec? Ah, són 37 euros. Molt bé. Què dius al canvi? Gràcies. Per les molèsties. Gràcies. Voleu que l'avisi un taxi? No. El teu amic estava gaire bé. Ja ho sé, gràcies. Anava bé que li toqui l'aire, sí. Va, anem? Va, som-hi. Marxem? Sí, anem, passat. Anem a un altre lloc a fer l'última copa. Vas bé? Marcos. Marcos. Òscar. Marcos. Ei, què passa? Ei, Òscar! Tinc aquí el 112, que vingui una ambulància. Ei, Òscar, eh?
Ja, patim ras, que li passi l'aire. Aquesta ambulància, ja ve? Ja ve, ja ve. Ei, macho. Vamos. Ei, Òscar. Per què? Sempre ens barallem. Podríem anar al turó de les Margarites, a veure. Vale, ahir no vaig poder entrenar, així que m'aniria bé. Va, segon dia. És molt elàstic. Jo vaig pensar que la senyo podria escriure des de la taula, si fos així, a la pissarra, saps? Estirant el braç. Que guapo, tio. Quina passada. I la teva mare? Es va quedar més xuvada, tio. Una mica més ràpid, tio, que si no arribem al turó ni de prop. Nosaltres decidim aquí i anem fins allà, no millor? Uah, tio, estic mort. Hòstia, sí. Vols una mica? Porto aigua. Uah, merci.
la peli aquella, com acabava? Com sempre, al final, no? Que simpàtic, eh? No, en serio, com acabava? A veure, a les pel·lis americanes sempre guanyen els bons. Però saps el que m'ha molat d'aquesta peli? Que els dos protes es molaven i entre ells no ho sabien. Segur que va ser un rotllo, tio. Però què dius, tio? Si t'ha enamorat, deu ser l'hòstia. Anda, va, calla. Dóna'm juro, saps què? Els ulls els brillaven. Anda, tira. Dóna'm més aigua. Per cert, vols venir-te a la festa del barri? M'han dit el Toni i l'Albert que hi aniran i estarà guai. No sé, tio. La veritat, creus que hi haurà gent? Sempre és molt avorrit tot això. M'ha dit el Toni que hi haurà un munt de gent, que el seu germà és organitzador. Estarà xulo. Va, vine, t'ha avorrit, tio. No sé. Va, tio, vinga. Vale, vale, va. A quina hora quedem? A les 8 de la plaça? Sí, no? Vinga, va. I bueno, ara què fem? Ens quedem o...? No, tio, anem cap a casa, que ja fan un partit per la tele i aprofito que no està mi mare, que així el puc veure. Let me show you what you're missing. Paradise with me, you winning, girl. You don't have to roll the dice. Tell me what you're really here for. Them other guys, I can see right through ya. You seem like the type to love and leave 'em and disappear right after the song. So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone. Can't make up your mind. Oh, que és el nou videoclip de l'Adele. Que guapo. Aquesta tia té una veu que és una passada, eh? Sí, però s'hauria de ficar re a gent perquè està una mica gorda. Da igual, tia, canta genial. Ho supera i és. A més, té una veu i canta superbé. Ja veus, són una passada. A més, les lletres són superdolces. A mi m'encanta. Sí, ja, però ja veurem si treu alguna cançó nova. Mira la Madonna. Sempre traiem discos nous i sempre són iguals. Bueno, l'última, aquest cafè, diuen que no val res. Per cert, he vist l'anunci d'en Banderas, el de la colònia. Aquell tio sí que està canyon. És guapíssim. Què vols que et digui? Però jo m'estimo més en Cluny, el del cafè. Doncs ja és mala sort, eh? D'aquest grup de nois no n'hi ha cap que pugui fer anuncis. Pues a mi la blava em sembla que està molt bé. És guapo. És a l'Òscar. Simpàtic sí que ho és. No està mal, eh? Però m'estimo més en Cluny. Ets una flipada. Vaig a buscar aigua. M'acompanyes, Medi? Voleu alguna cosa? Jo no, gràcies. No, jo tampoc. Quina merda, tios. Estem a 4 punts. Aquesta any ho tenim malament. No passa res, però si com el Barça no juga ningú. A més, ells són molt guaperes, però nosaltres som molt bons, és el que importa. La veritat és que el Barça fa un futbol molt mac. El Madrid, a la vegada, ataca molt ràpid i són molt perillosos. No més perillosos que Antònia. Últimament s'ha juntat amb un col·lega molt perillós. Un tal Frank. No m'estranyaria gens que marquessin. Heu fixat que porta pasta al col·le? Segur que no treballa. Doncs que s'ho faci mirar. Es comença així i després costa molt tornar enrere. Continuarà amb la droga i ja l'haurà acabat. Les notes li van últimament molt malament. Li passa de tot. Està perdent molts amics per tot això. Clar, a ningú li agrada tenir un amic mangui.